Costes, menta, un tal Adroguer de la Costa, el Pere de la Casanova. Pere de la Casanova i el Ramon d'aquí del Molí de l'Espel. I agafant això, doncs, que hi havia el Ramon del Molí de l'Espel, hem vingut a, aquí al Molí. Probablement va ser ell el que li va passar al Vall Pla aquest de Gavarrós, que va dictar en el Joan Tomàs, no? Bé, iniciem com hem... En el sec de Comas. Que va dictar, ah, bueno, que va dictar el sec de Comas en el Joan Tomàs, va dictar el Joan Tomàs. Iniciem com a la primera part, la sessió aquí, amb un ball, que és el ball de tres parts. Aquest ball de tres parts el tenim recollit d'una determinada manera, perquè a vegades aquestes tonades, doncs, segons qui les dicta, no? qui les transmet d'una determinada, amb una melodia o amb una altra. Nosaltres la que tenim, aquesta precisament no la tenim recollida, perquè vam tenir que es va despistar en el recull aquest de danses tradicionals del Berguedà. Tenim un ball de tres parts, però no és precisament aquest que us toquem avui aquí. Per tant, això, si heu comprat aquests llibres dels balls tradicionals del Berguedà, els dos volums, quan surti la reedició l'haureu de tornar a comprar, perquè... És la manera de reedicament. Ha sigut una llàstima, però és així. No passa res. De fet, si teniu el llibret, el teniu aquí, ara. Ah, fem aquest ball de tres parts, quatre botes. Sí.
passen el riu, el tren, el burcau a l'aigua, ai de l'ocell, l'ocell de la Marianna, l'ocell, el fiel de les noies de Sabadell, ni tampoc de cap frare jo m'arribé. Aixeca't en burret, que ens anirem a casa quan a casa estarem. Ens donaré la gana, ai de l'ocell, ocell de la Marianna, l'ocell, els fiel de les noies de Sabadell, i de poc de cap frare jo m'aniré. Sent al cap del carrer, la porta tancada, ja em pregunta els veïns si l'han vist a l'Eulàlia, ai de l'ocell, l'ocell de la Marianna, l'ocell, els fieu de les molles de Sabadell, i tampoc de cap frare jo de la Marianna, l'ocell, no fieu de les noies de Sabadell, ni tampoc de cap frare jo m'arribé. Sentim la paret amunt, com si fos una rata, com va ser el capdamunt. Em deu una sotana, ai de l'ocell, ocell de la Marianna, l'ocell, us fieu de les noies de Sabadell, i tampoc de cap frare jo m'arribé. Era el senyor rector, va passar a l'Eulàlia, ensenyant l'ull del cul, i tota la quincalla, ai de l'ocell, de la Marianna, l'ocell, el fieu de les noies de Sabadell, i tampoc de cap frare jo m'arribé. Una cançó de moretes entre el Pigot i l'amic Leia, que no sabem exactament això, però el Pigot i l'amic Leia són els protagonistes. Com comencem? Thank you.
Fàbriques, l'hem triat precisament perquè la feia referència a vegades a un element que suposo que en aquells moments també feia temps, no? Però que dins el que era la cançó, suposo, del pastor, del segador, introduïa un element de la industrialització, no? De la fàbrica. I a més perquè m'ha semblat que musicalment també trencava molt amb el que estàvem fent. Per tant, ha vingut de gust a fer-ho. I aquí la tenim. La fàbrica de Penella sola se n'ha aconsellat. 3 o 4 de la Plana, 4 o 5 del Puntarró. Amb un Israel Peticó, amb un Serrat Pedigà, es pensen que són princeses, són les xinxes del Garró. Es pensen que són princeses, són les xitxes del Garró. I les demés de la vila els volen donar bastó. Amb un Israel Peticó, amb un Serrat Peticó,
és una cançó que es titula La malmaridada. Aquesta, la lletra que teníem del recull de la Casa de Caritat, quedava a mitges i hem afegit a partir de, diríem, la tercera columna que teniu. Aquestes les hem afegit a partir, jo l'havia sentit que la cantava el Celdoni Fonoll com a Serineta, deia aquesta cançó, Serineta. I per tant, a partir d'aquest text de, que no sé d'on l'havia recollit, aquest Celdoni Fonoll, però l'hem afegit aquí per completar una mica, per donar-hi més sentit a tota la cançó, perquè parla d'una malmaridada, una nena, no? Que la casa amb un home gran, i en tot cas la família li diu, tu aguanta, perquè d'aquí 4 dies aquest home, doncs, evidentment, ja no hi serà, i aquí surt el terme que s'utilitzava, no? Que aquest de l'hereu escampa, de la persona que tenia molts diners i que per tant els podria distribuir, els podria gastar com volia. Espera't i amb l'hereu escampa et podràs quedar. Vinga, fem aquesta malmaridada. No sé com. Thank you.
farem el... A la plaça de l'Església. A la plaça de l'Església. Millor els cotxes deixar-los a bascos. I com que no... Thank you.
dos gossos de peu. Els diners de la sotana de gran botiga plantaré. I dos cara bonica, toreta rosa té. El que té color de rosa mai li manca presenté. Gran botiga plantaré, ai, de confits i d'ametlles, també d'arròs i miguel. Dos cara bonica, coloreta rosa té, el que té color de rosa mai li manca presenté. Una casa amb quatre pisos, el més alt ens esclaré. Dos cara bonica, coloreta rosa té. El que té color de rosa mai li manca presenté. Thank you.